Just a la meitat de l'entrada cristiana, l'esquadra del mig. Enguany, honor de la fila Guzmans. La fila ix a festes per primera vegada en 1907 i el seu tratge oficial representa el monjo guerrer que deixa el monestir per a lluitar contra l'infidel. Aquesta és la seva esquadra especial. Coberts per metalls i pells, llargues barbes i un maquillatge espectacular que es feia irreconeixibles. Armats fins a les dents en un disseny de César Vilaplana que sens dubte pesa, però que porten com autèntics guerrers. Es fa necessari el canvi d'esquadra. Una posada en escena impressionant, diferent, atrevida.